Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia, portem un parell de jornades pendents d'aquest embolsament d'aire fred que ha entrat per Portugal, que està passejant-se per damunt en la península ibèrica i que ha donat pluges torrencials i ha fet molt de mal al centre i a l'oest de la península. Així, per fortuna, només es toca de refiló. Fa un parell de nits va deixar tronades ruixats a l'interior de València i en les últimes hores ha afectat el sud de la comunitat. Veiem com a les 8 del matí els núvols més actius continuen al centre de la península, on les pluges són torrencials, descarreguen molta quantitat d'aigua en molt poc de temps i ahí tenim els núvols que avançaven de sud a nord de la comunitat. Eixe embolsament d'aire fred que a hores d'ara es troba situat al centre de la península, al llarg de les pròximes hores tendirà a eixir pel nord-est peninsular, pels Pirineus, tocant de refiló especialment el nord interior de la comunitat valenciana. Ha deixat precipitacions este matí els núvols, les tronades, al voltant de 6 litres per metre quadrat a Torrevieja, un parell de litres a Alacant, a Villena, a Salines, cap a l'interior d'Alacant, i quantitats del voltant d'un litre a les comarques més centrals d'Alacant. Eixes núvols, eixes tronades aniran avançant cap al nord. No descarte que de refiló puguen tocar l'Asafor, però esta vesprada els núvols més inestables, la inestabilitat quedarà concentrada en punts de l'interior i del nord de la comunitat, on podem tindre ruixats i tronades, especialment a partir d'última hora de la vesprada i durant la matinada. En les últimes hores hem tingut núvols els més actius al centre de la península, però ahí tenim aquests núvols que van sent de sud a nord de la comunitat, que ens estan deixant ruixats i tronades, especialment a Alacant, al sud de València, poden tocar de refiló, deixar alguna goteta també al litoral de l'Asafor o a les comarques, a les poblacions més interiors, però en principi són pluges poc importants. Les temperatures s'han mantingut elevades aquesta passada nit, especialment al sud, al litoral, on el cel ha estat més cobert. Temperatures de 24 graus trobem a València, també a Torrevieja, 25 ha sigut la temperatura mínima, no baixa des 25 graus la temperatura en tota la nit a Benidorm, i a l'Asafor temperatures les més altes al voltant de 23 graus. Per el centre, temperatures entre 16 i 18 o 19 graus i la més baixeta, això és 14 graus, de Vistabella. Així a l'Asafor hem tingut mínimes prou altes durant la nit, destacant això els 23 graus de Gandia, de Tavernes o d'Oliva, els 22 de Miramar i de Piles, els 22 també de la Font d'en Carròs i de neu hem tingut de mínima a Barx. Com es presenta el cap de setmana? Sembla que molt calorós. Fem una breu pausa i de seguida ho comentem. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos
Litotúria. Tenim canvis per a cada setmana, canvis que no seran massa positius. Depèn del que vulguem, ens agradaria parlar de frescoreta, de pluja, però tindrem sol i sobretot calor. Vegen l'esquema de la situació meteorològica, l'anticicló encara retirat a l'Atlàntic, i tenim aquest centre de baixes pressions, reflexe del fred en altura, que demà vindrà a situar-se al sud de França. Però atenció, perquè des d'ahir enviarà vents de mestral al nord i de ponent al centre de la comunitat. Aquestes línies d'inestabilitat indiquen que encara fins a migdia, primera hora de la vesprada, podem tindre ruixats i alguna tronada al nord de la comunitat, perquè aquest embolsament d'aire fred, que en aquests moments es troba situat al centre de la península, demà es desplaçarà cap al sud de França, cap a la zona dels Pirineus, i encara fins a migdia, primera hora de la vesprada, l'horatge serà molt variable i insegur a aquestes zones al nord-est de la península i pot ser també a la comunitat valenciana. Pel que fa a les temperatures, tenen tendència a mantindre sense massa canvis al nord, a l'oest. Els colors roixos indiquen que les temperatures més altes les trobarem al litoral mediterrani i atenció amb els vents de ponent que dispararan les temperatures tocant els 35 graus a les comarques de litoral i a les comarques més centrals. Amb aquestes condicions, demà ruixats encara al nord, al nord-est de la península, podran tocar de refiló el nord de la comunitat valenciana i el vent que anirà imposant-se de ponent, de lleveig a la meitat sud peninsular i també inclosa a la comunitat valenciana, fent pujar les temperatures al voltant o per damunt 35 graus. Amb aquesta situació, demà cal esperar encara algun ruixat, alguna tronada en zones de muntanya, del nord de València, interior i nord de Castelló, on el vent bufarà de mestral, ahir podíem baixar lleugerament les temperatures, però atenció perquè al centre i al sud, tot i que el dia començarà amb alguns intervals de núvols, aniran escampant, aniran posant-se el vent de ponent, que farà pujar i molt les temperatures a partir de migdia, una vesprada que quedarà amb el cel pràcticament lliure de núvols. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà donen valors de 33, 34, 35, 36 graus a les comarques més centrals, en algun punt del litoral, de València, de la Safor, de la Marina, temperatures que també poden arribar a aquests 33, 34, 35 graus. Amb aquesta situació, demà es dispara el risc d'incendis forestals, ja que extremar les precaucions perquè serà extrem a bona part de la comunitat valenciana, en roig, alt al sud i moderat a les zones de més al nord. I atenció a aquestes tronades que podran ser seques a l'interior i al centre, especialment la primera hora del dia. Diumenge es mantindrà així vent de ponent, es mantindran altes les temperatures en zones de litoral, bufant el mestral al nord, el ponent al centre i cap al sud, i sembla que la setmana que ve començarà amb poques novetats. Això sí, deixarà de bufar el vent de ponent, portarà temperatures un poc més baixes junt a la costa i es mantindran altes o pujaran a les comarques del centre i de l'interior. De moment és tot, que acabem de passar molt bon dia. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.